En esta primera edición entre cinco pobles, Burriana, Moncofa, Nules, Oropesa y Vinaròs, de seguro, porque naix en vocación de continuidad este festival La Mar de Circ, de seguro que l'any que ve hi haurà més pobles que s'afegiran a esta oferta que anem a fer des de la Diputació, i vull donar i vull fer saber a tots que nosaltres anem a recolzar tot este tipus d'actuacions perquè estem fent cultura, estem recolzant el turisme i estem promocionant l'activitat econòmica als pobles de la nostra província.